vaig trobar un dia d'aquest que veien pel registre, vaig trobar un grup de nens que venien amb un quadernet que havien replegat, no sé, una setantena de signatures i tal, que demanen una pista d'esquate en una zona allà on poden fer skate, no? Que no en tenen, la sol·liciten, s'han mogut, és una cosa que hi ha necessitats, sempre xerrant de pares infantils i de residències i mos queda una part de joventut sempre desemparada en aquest poble, fa molt d'any, no ve d'ara, i bé, això es crec. Si tindreu en compte aquesta demanda per part del col·lectiu més juvenil, perquè són nens d'entre 11, 12 i 15, una cosa així, són nens molt joves, i que si se té en compte a l'hora d'elaborar-se que se vagin mirant i comprant amb altres precedents d'altres municipis. Jo considero que se pot fer i se pot fer d'una manera que no sigui excessivament cara i que també l'ubicació sigui idònia i que a l'hora de saber què volen fer convoquem en aquests nens per saber què volen, perquè de vegades l'Ajuntament tira pel dret i fa propostes que de vegades te surt 10 vegades més car que el que ells realment voldrien, i si ho fem amb ells, l'Ajuntament i ells hi ha un lloc que no sigui, faig el consell d'això, però un lloc que no estigui excessivament arraconat, que pugui tenir un cert control patern o adult o d'això, i que pugui ser amb ells. No crec que algú demani cap cosa faraònica, sinó senzillament un espai, un punt de trobada i que es pot fer això. Però arribat, no. Bé. El tindrem en compte, tindrem un patronat, els dels parts, i jo crec que aquest darrer any sempre ens quedarà en temps no veure que tot el antic o el portat, és a dir, no hem tirat per si de dret, ja ho dic. hem escoltat suggerències i ho donem entre tots. No, jo dic pel dret, perquè vam fer, no està molt bé això de molt de fer, però vam un test de lo que era el mini motocross d'allà. Vam fer un d'hormigó, de formigó, sense... només estem d'això, vam fer aquesta de formigó i... Aquí de botiga entre tot no el van llevar, com van entrar. Ben fet. Perquè no el trobaven, que perquè les coses molt total. Va haver dues ruptures de tibiaterome en 15 dies i se va acabar de durar aquell d'allà. I està allà, m'explico, que allà va molt de l'ombet, que s'hagués pogut fer de nou. Va l'ombet per Porro i l'ombet per Llebró. I de posta. Tindrem en compte i ho comentarem. Si ho tenim en compte. De Santana ja han arribat totes les certificacions. No ho sé. Sé que n'ha arribat una, però no sé si és la darrera. Crec que sí que és la darrera, però me falta el final d'obra. És perquè jo vaig demanar que m'arribessin totes les certificacions, entenc. Si no t'ha arribat, és perquè no està aprovada, això s'ho dic. Clar, ho volen tenir. Un altre tema. La porta tapiada de la pradera de Sant Antoni, la part que aixecar, la part dels cistancs, així s'ha tapiat. Per evitar el perill, que hi qualcú i que se pugui fer mal, evidentment. Aquesta pradera de l'altre costat, evidentment, està previst que va ser per intermitja que tot sigui un sol recinte, ja que és entrada... Estaria molt bé que tingués, estaria molt bé que tingués dues entrades, si no és gaire públic. Però és que aquella fatxada ja hi ha no sé quant de portals, tot el que es bomba, i van parlar, un altre portal, un altre port, un altre gastal més, doncs, obrir la paret de dins, i tot solar, i molts sonets van trobar. Però vam veure que feia la brigada que tapiava el cantó, va dir... Per evitar perills. I aquella punteta, va venir, aquella punteta ja va passar aquella desgràcia, aquella lota que va pegar de vall, sé que els ajuntaments estaven negociant amb la part, el propietari, s'ha arribat a car. Cara és de les I quan també m'han arribat diferents bandes que clar, el nen de motocross i d'atletisme en aquella zona tenen un bancs que ja van quedar que no se'n deixen, però és que resulta que les necessitats són sempre les fisiològiques. Jo he xerrat amb el Martí Peixaques que s'ha hagut de motocross i va donar permís per anar al bany de descans amb un balcó, va donar permís per deixar el bany obert i ara no podem funcionar. No, perquè les necessitats, altres fabricants, però les necessitats, no. Segueix.
pot arreglar el banc que hi ha davall les grades? Sí, se pot arreglar, però tu feina no té... això no té força sèpiques. No se pot treure de fora? Sí, però una mica de projecte hem de fer format clar i... Perquè després de tenir un bany allà davall i no ple de bo, no el poden emplear, és com un doi. Ara sí, però nosaltres no sabíem, quan asseguràrem que no hi havia força sèpica. Tu saps que també força sèpica totalment i no se'l feia. Continuo. La ruta cicloturística de la Badia del Pudi agafa 3 municipis, molt tornar a mirar les esmenes, com ho fem més gros del que hem trobat, com està? S'estan solventant aquestes esmenes. De forma col·legiada entre els 3 municipis, Sí, de forma conjunta hi va haver una reunió crec que fa 15 dies i els tants que van trobar les festes estan solventant aquestes esmenes. Perquè ara de parlar se van despaci, no? Ara tenim un gol i ja no està de mal i encara ho encalçant i que quan resolguem la ruta cicloturística ja estarà de mal una altra cosa. I dic perquè som conscients seguríssims dels perills que tenim, de les alternatives bones que tenim i clar, no fa cosa que no tinguem una... no he de dir que més energies. I si dic que va bé, molt vull creure. Projecte cultural gastronòmic. Es parla amb Maria Esperança P, una empresa. Es parla amb Mortal Maria Esperança P i com de l'empresa Orange Títols. Vau firmar 24 de setembre, dur a terme aquest projecte que se demana una subvenció de 2.876 euros, un projecte de 8.000, com que si un terreny de part de 5.000, té constància d'això. El telèfon no jo, però evidentment era una cosa de la zona costera en el poble. Sí, que en aquest moment encara estem en el projecte perquè pugui iniciar a principis de temporada. Que està l'àrea. La meva esmena en aquest projecte cultural gastronòmic és Principi de temporada, quan és? Un any. Sempre tenim un maig. la meva deixant és primer de tot que l'empresa aquesta és una agència de viatges, no és una agència de promoció cultural ni de segon res. L'únic objecte d'aquesta empresa és agència de viatges. Segon, que me fa un poc també de pena que estan fent servir papers de l'any 80 i pico per justificar projectes culturals i gastronòmics de Mura. No ha hagut una feina d'actualització del que serien rutes, del que seria... no ha hagut una feina d'actualització d'aquest projecte. Ho sé, perquè m'ho vaig llegir, ho vaig actualitzar, i no vaig llegir pràcticament tot el que s'ha publicat de Mura i sobretot de matèria cultural. Clar, això trobo que per properes edicions si podria ser que s'actualitzi, perquè hi ha coses que han canviat, que han millorat, etc. No crec que és aquest, i la pregunta també aquesta d'una empresa de viatges en la que firmem aquest conveni. És un llistat d'empreses que proporciona el Consell. Cultural i gastronòmic. Que tot ho proporciona tot el Consell. No sé, però em va estranyar quan vaig mirar això. Bé, segueix. Va una part, Cotó, que em va fer dir reforçant capellans per mitigar el canvi climàtic. Ja, sí, això és escrit que se l'ha enviat a la Crista del Departament doble, medi ambient i capellans. Reforçant capellans per mitigar el canvi climàtic. Això era la petició que van fer a la Conselleria. Vaig batejar-lo quan ho vaig llegir i això. I aquí demano dues coses. Quan se fa la comissió de capellans, és comissió de capellans per tot, o més és comissió de capellans per qüestió, no sé quines, només de moment de lo de Safina. Capellans, jo entenc que és prou petit com perquè tot pugui passar per la comissió de capellans i no anar a diferents comissions de festes, de medi ambient i això. Sí. Festes, quan hi ha festes de capellans, que són llorans, de medi ambient quan han d'anar a plantar pins i de capellans quan han d'anar... No podríem unificar i que el món encarregant i tenim
Vaig fer una comissió de medi ambient, vaig venir Tom Parc, no, va venir en Joan Benet i en Toni. Ja, però no vau fer una comissió de capellans. Perquè era medi ambient, van dur la gent de capellans, eren més o menys els mateixos, la comissió de capellans. Jo no era, per exemple, i capellans... No, però no sé com s'ha No, i no hem de saber, però jo vaig demanar, per exemple, els que treballen ja sé que no m'ho escoltau de vegades i que a vegades sí, tot això, però anem a una comissió de capellans i debatem a la darrera, a part de les tires, tampoc no sé com es feia, no explicaré ara com ha acabat, però debatem, entre altres coses, la necessitat de minvar la degradació i tal, de fer faig una sèrie de peticions en aquella comissió que no se m'han contestat, és a dir, el mapa de degradació, un mapa clar dels estacionaments d'allà i un pla de reforestació que compti activament amb els veïnats. I jo demano a una comissió així, no se me contesta res, el que hauria de fer i se munta aquesta és que hauria de costar un medial i anar a la de capellans de medi ambient, que justament medi ambient, capellans, pràcticament el mateix, que no puc fer, una de capellans per explicar que anem sembrables i una de medi ambient per explicar que anem sembrables. Un moment, jo vull fer un incís en aquest tema. Si tu fas una comissió, en aquest cas ets tu que ets el mateix regidor, podries ser d'una forma així. Tu ets el regidor de capellans i fan una comissió informativa per capellans i te fan unes preguntes concretes damunt allò, el normal, que tu contestis en aquesta comissió, que no muntis una altra comissió paral·lela i facis un altre projecte totalment diferent. No sé si m'explico. No m'explico. Jo no ho vaig dir. Jo t'ho diré, tot per així. Tu fas una reunió de capellans, en aquest cas, ben clar, de capellans. L'Islàndia fa una sèrie de preguntes en base a projectes, de demostració en paper d'unes coses, i per tal d'agilitzar i de no fer les feines dues vegades. No se contestis, se munta una comissió paral·lela i se contesta i se diu una altra cosa, no té sentit. El que té sentit, primer de tot, si m'escoltava. Primer de tot. No ho faré així, que m'escoltava. Mireu on està el sí, però el normal és que escolti tot. Lo normal és que contesti en aquesta mateixa. Allà no espera, no escolta. Si no, No. Bueno, així, lo normal és que això contesti la facis a la mateixa comissió. Ja està bé que jo no vaig mirar i de fet jo vaig comparèixer. Però bé, si t'han demanat unes coses en concret com és zones per fora de degradació, aquí on s'aparca sempre. El normal és que se contesti per tal de no fer la feina dues vegades. Tu ara hem fet la comissió. Jo quan vaig venir a la comissió de medi ambient, en Jaume va tocar el secretari. Clar, el secretari va dir, com ho farem? Doncs ensenyar ja ho tirem. Si ell t'ha demanat un projecte, sí, el pla van dir, vols pensar que per aquí, però ensenyar ja ho decidirem. Ja no diguis ensenyar ja ho decidirem. Perdona, tu no. Van venir persones i l'altre va dir ensenyar si hem de afegir. En ensenyar triarem, que el que van fer, van arribar allà i un parell de aquí, que plovia. d'anar si plovia o no plovia. No hi surt res. No, d'acord, però vàrem anar a veure que plovia té. Que plovia i faríem allà i després hauríem de fer darrere de com que plovia, que ho van fer. Però no té res a veure si plou o no plou. Si plou o no plou ja depèn ja diríem de l'èpica dels que eren allà. Això no és indiferent en quant al tema. El tema és que hi ha hagut una comissió, s'han emet uns informes i no s'han contestat. I paral·lelament s'ha fet una altra comissió. Jo, Miquel Àngel, què els ha dit? Aquí no m'havia de Te miraré en el tècnic, si es pregunta per fer, jo... Sí, ràpidament era... Havien de preparar un mapa per capes que va fer la llei. Jo sé que no és difícil per capes que vols de capellans, sobretot de l'hostil, de pins, tal, i fer un pla, diguéssim, i demani, si no ho vaig dir allà amb aquestes paraules, ho demanar aquí en sessió plenària, jo crec, i si no es va anunciar, reforestar i mitigar canvi climàtic, si ho fem en la col·laboració de veïnats, no de la comissió de capellans,
de l'associació de veïnat. No ho van demanar? Sí, demanen. No, jo crec que no se va fer del tot bé, sí que se pot fer millor, sí que se pot canviar i se pot fer millor. Però Sí. el context de jo, de capellans, si no ho demaneu en esquimbal sembrat, si sembrem veïnats sense dir que vol res, molta gent no en val de pins de veure que sé. Fan el trepins i el rebassen o el reguen. Aquí anar. Què diuen? Però jo he participat en aquesta, no vaig venir, vaig participar de d'altres i he anat a algunes que sí que van aconseguir determinats. Per exemple, la jornada de neteja i capellans va fer fa bastant d'anys, que van estar molt bé perquè la gent va participar i la gent d'allò que participa s'ho sent més seu. I crec que amb aquest tema de capellans insistiré bastant, si no anem cap a jo i n'hi insistiré. Si aconseguim la col·laboració activa dels veïnats, que no fa de pedagogia els veïnats, crec que és la millor manera, amb diferència, d'aconseguir que aquesta reforestació tingui èxit. I crec que ens hauríem d'anar cap aquí. No? Aconseguir la participació activa de veïnats. Bé, ja em queden poques coses, però estan molt de temps a fer plans i bé. Heu previst l'asfaltat dels camins són milles del polígon 4? De moment no n'hi ha cap de previst, ara en tenir l'exercici tancat, veurem les partides com ho poden configurar i farem analitzar diferents camins i les prioritats del que analitzarem. Sí, m'ho han dit, no ho van fer passar. I crec que ja la darrera, perquè ja en serà molt curt. Quintos. Faig una relació així un poc per damunt i vam explicar quins els criteris que us hi havia. Ha hagut curses, Espadabano, Lluna, Codió, Seu d'Aquàlia, pintada de façanes, no? Ha hagut això, l'Ajuntament, que s'ha plantat mal i l'indústria rebentin, fa anys d'ençà cap aquí, i tot això se preveu que s'assumeixi, si em queda una pregunta que m'ho havia deixat, assumeixi l'Ajuntament, tot això, no? No, penso l'Ajuntament és per als quintos, no? S'ha mediat, els quintos han reconegut la part de malfetes que havien fet i que se comprometen a subsanadors. Però hi ha un tema que no s'ha resolt, és un tema, consider, greu i que de vegades paguen just els propietadors i me direu com estan. El camí, al carrer Comuna de Can Fiol, cantonada de Sant Miquel Poquet, aquest carrer i aquest altre, tots dos, hi ha hagut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bé, i en el carrer Cànoves, 2 en el carrer Cànoves i els altres 10 entre el carrer Sant Miquel Poquet i Comuna de Can Fiol, 12, si no he comptat malament, 12 retrovisors rebassats el dissabte a la festa dels quintos. Tot això vos consta en registre d'entrada a l'Ajuntament i me consta verbalment que els heu dit que això no era part dels quintos, que això va per altra banda i que per tant no se'n faran càrrec. Com està aquest tema? Això podríem contestar, però avui a l'Ajuntament de Govern s'ha contestat cas per cas. Evidentment, el tenir l'acte de l'Ajuntament de Govern d'avui arribar, perquè de cada un d'ells se dona la solució que li pertoca. Els cotxes estaven un davant l'altre. Tu no pots dir que aquest cotxe se'ls ha romput retrovisor als quintos? Tu no pots dir que s'aposti que tots els desperfectes que va haver als quintos Si ells els han reconegut, doncs entenc que sí. I si no ho reconeixen, que volen que fa temps. Si qualcú l'ha vist i vol denunciar, si tu no ho denuncies, evidentment. Puc plantejar d'una altra manera. Quantes de rotures, perquè tots aquests registres d'entrada a l'Ajuntament s'ha de personar els municipals, a cada una va al telèfon municipal, alguns s'ajunten les fotos de neteja municipal, el municipal va a reconèixer que havia vespre, que les tres d'aquestes això. Me preguntes, hi ha hagut altra tanda de destrossada de retrovisors el darrer any, a part d'aquest dia?
No, ho dic que jo també, el meu cotxe ha rebut. El cotxe ha rebut, el de l'home francès... El televisor des d'abans de ser, que no he de un altre cotxe. Però ja dic, una rotura massiva, n'hi ha hagut d'altra, en tot l'any. No ho sabem per què se'n pot anar a denúncies massives com ara. No, és que... Perquè no ha passat. No, Això, per exemple, ja no vaig denunciar entendre una mica l'Àngel que han estat esquintors. jo no puc esquinto ni no quinto, Estàs igual que no. justament aquest vespre, jo crec, possiblement no ho han estat, a lo millor sí, no ho sabem, però com són les festes d'esquintos, i pot haver gent que sigui miserable, de qualque manera, i que aprofiti això per tals, però qui té la culpa d'això? La té és que té el cotxe aparcat allà que li rompen els dos retrovisors. I què ha de tenir segur que segur? No, ho dic No, perquè... diguem que ha de tenir segur. Que sol passar, jo dic, nen, que sol passar, dic, he fet una pregunta, ha hagut altre pic en tot l'any, en 5 anys, a part d'aquest dia, que ha hagut una rotura de més de 12 retrovisors de forma simultània, un No te poden vespre. dir, ni sí ni no, perquè no ho constant. Jo t'ho dic que no. No vol dir que no hi ha estat tampoc, però no ho Jo constant. t'ho dic que no, manca. Bé, tu ho saps. En 8 mesos no ha hagut una llau d'aquestes característiques. I clar, què passa? Jo no vull culpabilitzar necessàriament en els quintos, però justament crec que això són les festes dels quintos. I justament això passa molt a prop d'allà on s'està realitzant la festa dels quintos, el darrer vespre. No necessàriament se'ls culpabilitza, però és una... Per ell que sí. Són efectes col·laterals de la festa, o què passa? Perquè com així només passa aquest dia. La policia que estava envoltant no va veure, tampoc no va veure res, va tenir coneixement, quan va tenir coneixement. Jo crec que si hi haguessin vist... Van a tenir coneixement, dic jo. Tota la nit van a tenir coneixement, perquè se van a personar. Però és que també no van veure qui era. Tu no pots dir, han estat aquí. És que ha despertat d'esquintos, no sabeu. Jo he estat pintor. I jo també. Els efectes he hagut d'assumir. I fins i tot, i també molt volem fer assumir el meu pintor. Mira, tu has estat pintor, jo també, i jo ja m'ha fet un puig a l'altre dia. I no vaig presentar denúncia, per la qual... Era matèria. No, jo ara ho dic. No, mira, que tu m'has segur per l'esquintor de l'any en vigor. Sí que era anat un poc millor, segon tu. No. Segon tu? No és el mateix, hi ha un cas aïllat que n'hi ha 12. No passa, això jo no sé, jo no sé si si és cas és aïllat o no. No, no és aïllat, està clar. Si el mateix vespre jo, a la mateixa sera, van ensenyar, jo no me vaig fixar. Teniu un registre d'entrada, Gota? Me vaig cagar en el que havia fet. Tots els retrovisors un vespre. Teniu un registre d'entrada. Doncs la suposició, això és un fet. I el meu també. Tots Això és un fet. els retrovisors... 300 euros. Multiplica 300 per 12. Tots els retrovisors en un vespre. Totes les denúncies posen els dissabtes, dies, quintos, són les persones municipals, està molt a prop d'allà on se fa la festa, i jo que estic dient que assumireu, els quintos hauran d'assumir una sèrie de despeses que fins i tot no se les poden demostrar que són ells, però ara aquesta part, quan n'hi ha que no, l'hauran reconegut. Te val dir que val trobar fiat de tothom, o sigui, perquè ho reconeixen és vera, si no ho reconeixen no és vera. No, si hi ha testimonis, si hi ha testimonis, jo vaig veure com se feia... Jo en el meu pintor no vaig poder veure històries que no eren altres. Per exemple, i les van veure i les van pagar. Per què? Perquè era el dia dels quintos. Per això, i perquè el dia dels quintos se supone que se fan, se fan dels vandàlics. N'hi ha cada any, i per això paguen. Passa que aquí, perquè se suposa... És igual, sí, ja. No, jo No, no. ho farà molt. Va parar mil gatos. Si el fill davall d'un cotxe i no està fort, i se pega fort perquè el covet ha explotat davall del cotxe, tu assumiràs. No té res a veure. No té res a veure. El mullar covets no té res a veure. No té res a veure. Entre altres coses que tot t'ho explicaré, si vols en el tema dels covets, t'ho vull explicar molt bé. Els covets que no es poden tirar són, per exemple, el tenim molt restringit de l'hora, els covets que pot tirar Estàs comptant el que no t'he dit. És a dir, que si un covet poses que fos, pega davall d'un cotxe, i la gent sent estrom i el cotxe se pega foc, tu assumiràs, perquè tu manges covets
No té res a veure. No té res a veure. Jo demano un lloc molt concret, i si no té un àmbit, diria el local. Igual que els Pintos. No, si no ha cap de Jo igual que els Pintos. No, però no t'has acusat el... No, però jo el que dic, i he volgut parar el manifest, i vull que costi els vespres d'esquintos hi va haver una rotura de més de 12 retrovisors aquest vespre, dels quals té constància a l'Ajuntament, que els veïnats relacionen amb la festa amb els mateixos escrits. Jo m'estic referent a escrit que teniu en el registre d'entrada de l'Ajuntament de Muro i demano com passarà aquest tema, el mateix que ho fareu individualitzat perquè no se pot relacionar tot, i justament tot passa aquell dia, passa des carrers molt proper a un espai molt proper allà on s'estava celebrant la festa. Com se resoldrà aquest tema, se pregunta. I la darrera... Està resolt per la Junta de Govern. Està resolt per la Junta de Govern, volen veure la resolució que la veurem, que sigui individualitzat, m'apareix com una espècie de falta de respecte i tot, perquè és bastant evident que és un grup coordinat que ho fa, perquè si no, el mateix als carrers que es poden signar així i així, els rompin que hi ha tots els retrovisors aquí. Perquè és un grup coordinat. És un grup coordinat i actuen de forma premeditada. I actuen de forma premeditada. Bé, un altre exemple, heu vist, supos que m'heu dat compte d'ahir i avui, damunt la placeta de la biblioteca i per allà. Supos que m'heu dat compte que jardineres avall, totes les tocaneres rompudes, les cadires rompudes, no m'heu dat compte I d'això. també són els pintors, vol dir això. Aquí ningú en cap moment ha dit que fossin esquins, mateix. Per favor, si vols emplear tot cada vegada que fem una direcció per intentar girar el nou ordre, ho pots fer. Però cada vegada que hi ha amb evidència. Nosaltres no ho hem fet en cap, no ho hem dit en cap pic d'esquinto. El que passa és que sí que està marcat dins de festa d'esquinto. I sempre, fins ara, fins a dia d'avui, si vols que sigui dolent, ara sí que sigui dolent. Fins a dia d'avui, totes les perfectes que se prenen, si no ho pagaven esquinto. Jo pot que sigui dolent, que és que perquè avui tenia xaquia, en aquest cas no naixés. En això, Martí, que vol dir que es ve el fiu va rompre. Clar que no, Martí, clar que no, per favor. És que, en aquest sentit, tinc la sensació que nosaltres que venim aquí, que som el dia 2, i vosaltres sou els romans que veniu a esperar. Nosaltres no venim a fer això. I si teníeu aquesta sensació, perdoneu-me, però estem molt lluny de lo que Lo darrer que havíem d'haver fet era posar... No, lo darrer que havíem d'haver fet tu és contestar-me en aquestes tendencions. Durant tot el temps d'aquest pla, que costin batre que el senyor no vol dir això. Durant tot el temps que estan intentant fer, estaria passat les coses que no troben. No. Sí, en tot el temps. Avui i d'avui, durant tot el temps de la legislatura. Per favor, intenteu dirigir coses del que vos demanat i no dirigir-se coses coses, ni dirigir-se coses esperables. Les preguntes ja que estan a No ha acabat, no ha acabat. Per això. Això de l'avui. Ara m'he cansat, aquest cap de setmana ja, que és cada dia que hi ha gent allà, un grup organitzat allà on som menors d'edat, allà on fumen, allà on beuen alcohol, i allà on fan les coses i hi ha nivell. No és d'un dia ni de dos, sinó que ja fa mesos que està passant això. Durant la campanya electoral va caure una farola allà, també tenim dubtes. Aquest cap de setmana m'han aixecat en jardineres escatxades, totes les papereres rompudes, cadires també rompudes per allà mig. No, com ahir no. És que no entenc com ahir el dia del ram no van anar a l'església i ho van veure de l'am. No pot ser mai que no ho veixiu això, perquè va estar tot el dia. És que ara és que sigui de cant, dir vespre. I... No, però no, està, es pot anar a sol·licitud encara, no hi ha sol·licitud encara, senyor secretari. Que jo sàpiga no. No, ja que ho apunti. No? Que ho apunti, si voleu. Ja sé, és car i tot això, però una manera cada vegada sé que tots els fas ocupats, però és una de les conseqüències, coses són conseqüències d'altres coses. No tenim la culpa, però és perquè seguim fent feina, que sé que fas totes les feines que pots, però el sol·licitud és una peça fonamental. El sol·licitud hi ha propostes.
penses que s'ha de fer bé perquè s'ha de fer bé. I actualment no es pot. Tot s'ha de fer bé. Torno a dir que el No només contrari. això, però... Jo no dic el contrari. S'ha de fer bé, També no canviïs paraules, eh? Tu has dit, s'ha de fer bé, però s'ha de fer bé. Quan ho feien altres, ho feien bé, o canviant, quan ho fas tu no has de canviar. No, va bé tampoc. És que quedi molt bé que has dit tu. Ara t'ho has d'entendre. Estem a punt de tenir un debat, No. No, sí, no. Deixa'm fer Facebook. Val, el proper plenari... M'ho tornaré a demanar i te diré o abans, inclús. D'acord. No, jo ho dic. I no és a dir, consti que és una preocupació. No, és una preocupació de tot, eh? No vol dir equivocar-se. Però jo ho vull dir així. Escolta, és una preocupació meva. Bé, és molt meva ja, però el que passa és que no hi va haver molt per parlar. S'han de sentar i va important. Ànims i menys de les Rosals. I després, senyor Balba, quantes vegades us heu reunit darrer any, els darrers 4, amb l'IBISEC per tal de resoldre un parell d'incidències, deficiències que té l'escola? Una seria les de botelles, l'altra seria aquell traspau llenegadís que tenim a l'entrada. El darrer any, una vegada que vam anar a Civilisec, que presenta el mateix que ja havíem presentat en anteriors legislatures, de deficiències que té aquest edifici, no només de boteres, sinó altres deficiències, per tal que se'n fessin càrregues que entraven a governar i poguessin anar solventant totes les mancances que té aquest edifici. Aquesta legislatura, una. Evidentment, hi van dues diferents informes fets per tècnics de l'Ajuntament de totes les mancances. Quina resposta tenim? Heu més insistència? Heu tingut més respostes? Evidentment, la regidora no és en aquest moment, però el secretari farà nota i la resposta que hi hagi la vol fer un dia. Ja ara ja tot que ja... Aquest tema, hi ha funcions dins del que és l'escola, que són funcions de conselleria, i n'hi ha altres que són de l'Ajuntament. Però també hi ha excepcions que per motius de prioritat dels nostres infants, que no hem d'oblidar, que la gran majoria dels infants van a l'escola públic, i de fet l'Ajuntament té és qui se n'ha de cuidar d'aquestes coses directament, perquè és un col·legi públic, per motiu de seguretat, com pot dir, hi ha de fer això. Un dels casos, per exemple, que ha anomenat el tema de la pintura de l'entrada, que en paraules de gent que ho feia en el seu equip, en el seu partit, va dir que quan ho pintaven, en el moment que ho estaven pintant, com així, pintaven amb aquell material. Una de les mestres li va dir que això era ordre de l'Ajuntament. Aquesta persona va contestar com pot ser mai que sigui ordre de l'Ajuntament si el senyor Balda sap que això està prohibit utilitzar aquesta pintura, perquè no és així, no és legal, no se pot utilitzar els mobilitats. Aquest patina aquesta de Joan Juan Clau, jo me demano si això podem mirar i saber si se pot utilitzar o no. I per tal de no esperar que passi un altre de nou, que qualcú generi, qualque pare, qualque predica, vaig a cas fill, se rompi la cadera i després hagin de tenir problemes. En el cas de les xerrades que he hagut en l'Ibisec o xopes, quantes vegades, si fa 8 anys que tenim aquestes perfectes, el Balda com a responsable de l'Ajuntament, s'ha personalment a la conselleria per tal de tenir una reunió amb la Balda i dir que això s'ha d'arreglar. Arreglar entre altres coses perquè queden 2 anys i després repercutirà segur en un nou. Són coses que no es pot arreglar. La legislatura, a principi, vam anar a posar l'ordre, damunt la taula de totes les mancances que hi havia. El mateix informe de cada any. El mateix informe de cada any. Perquè la tècnica era nova i hi havia més documentació. Aquestes coses, la setmana passada va tornar a passar un altre problema, esperem que no en passin més, però el que sí sabem, tu que vaig anar en la regidora d'Educació, després vaig anar al centre Manto,
ens vam al capdavant de mediar entre la conselleria i l'Ajuntament per aquest tema, però també volem que l'Ajuntament hi faci saber encara té que si que li pertoca, en aquest cas, si sigui volent, i en aquest cas com per extensió a tu com a l'altre. Aquest és que va venir. El 100 de maig ja van venir de la conselleria per millorar. El 100 de maig. Estic content. El 100 de maig, cosa que abans, en 8 anys, no ho hem pogut aconseguir. Mos haurien de fer mirar des de la conselleria que serien capaços de fer una actuació el dia després que passi una cosa i no la facin quan realment els tècnics de l'Ajuntament en Salvador van a la conselleria i posen en un Quantes salari. vegades va anar a la conselleria? Aquesta legislatura una vegada. Tu com a part de... Tu com a part de... Saps quant de l'obra hi havia el 2014, a l'Ibisec, que vol dir que són quan se reformes, per l'any anterior, saps quant d'obres tenia? No. Sí, no sé què diré. Sí, no? I d'així anem. Totes elles, perdona, però l'any passat sí que s'hi va venir, ho estan fent feina de totes aquestes setmanes No. Jo ho vaig entrar malament perquè jo no he dit que n'havia estat 8 anys sense venir. Jo he dit que fa 8 anys que tenim els problemes, que pensar que serà resoldre. I si són coses que se poden demostrar clarament, és bo. Jo en cap moment he dit això, no li dic res. Tu pots venir, però si tu no tens partides pressupostàries, que cada dia mica abans de d'aquí, no es farà res. Res. Nosaltres hauríem quin sistema això seria? Per quin negoci de res? Crec que és educació. I d'altre, nota secretari Sí. Quin sistema et seguirà per assessorar i donar a conèixer aquest nou programa Club de Treball a Muro? Era d'educació com no Club de Treball a Muro. Sí, com ho farem perquè la gent del poble s'entengui, la gent aturada del poble s'entengui que tenim aquest nou programa. Perquè és veritat que les xarxes socials està sortint de nova fama de xarxes socials. I donar informació de la vegada un ciutadà i que la gent aturada de més edat que no té xarxes socials sàpiga que hi ha aquest punt de treball. Després, quan han comentat el tema aquest de s'il·luminat de la plaça de Toros, és un dels llocs que encara no s'ha substituït per drets. Està previst substituir-ho en aquesta zona. De moment no, perquè s'il·luminat i tot això hi ha bastant de carrers que ja s'havia fet a dins de carrers 7 o 8 anys i entenem que s'il·luminat ja no era com a resta del poble que l'eficiència d'aquestes zones era millor i no és la prioritat número 1 són les com per exemple els comercials que tenen més activitat i van a davant en sorda respecte a aquestes zones. Aquí entenem que és una que quan hi ha un cap o quan hi ha un procés X que falla i entenc que tot l'educació és important. En el cas dels edificis amb sense dir que existen, amb el temps fa com a substituir, tenim previst. En tenir disponibilitat. Després, a més del parc infantil, que s'ha fet compte de fer que va decidir primer aquest de darrere l'Ajuntament, que s'aventot ja no serà un vegades, com és un poble ja no es practica molt d'esport, hi ha molta activitat, molta gent va caminar al poble. A veure si teniu pensat instal·lar aparells d'aquests de salut a zones urbanes de Muro. I si no, a diferents zones, si també teniu pensat potser un espai en concret, fer el que seria un parc urbà de salut.